A la plaça Major i la seva programació, veïns i comerciants de la plaça, i jo mateix m'incloc, hem comentat en diverses ocasions una mica la mancança que hi ha a vegades a nivell informatiu dels actes que realitzen, dels timings d'horaris i això, i nosaltres considerem que seria possible o seria interessant que en el moment que es munta un escenari, un tipus d'activitat allà, tots els comerciants o veïns d'allà puguin rebre un petit programa una mica amb el timing. I de la mateixa manera podria ser interessant amb una proposta d'emplaçament concreta, que és allà on era Can Rosau, per entendre'ns, que fa poc s'han pintat els plafons, doncs també podria ser un plafó on s'especifiqui acte per acte. Sabem que hi ha les banderoles allà davant, a l'altre cantó de la plaça, que és molt interessant i que ho veiem bé, però de la mateixa manera ens agradaria poder incloure això i d'aquesta manera tant els professionals com els veïns i veïnes puguin millorar una mica l'atenció o la possibilitat de donar un servei quan hi hagi una activitat a la plaça Major. De la mateixa manera com es fa al Firal o en altres zones de la ciutat. Vam estar parlant amb el senyor Vereda, recollim aquest seu suggeriment i estudiarem i què és el que, com podem millorar les activitats que es facin a la plaça Major, com podem informar els veïns, com podem tenir doncs, tot i amb el que faci falta perquè tothom sàpiga els horaris i així.